Good afternoon, bona tarda, buenas tardes, and welcome to the next discussion panel. We have another group of exciting people from the Barcelona City Council for Businesses in Barcelona. It's called Ateneus de Fabricació, serving public based on plural economics and citizen participation. This will be in Spanish and Catalan, so I will continue in Spanish to present all the next moderators. Os presento el regidor de Empresa y Turismo, señor Agustí Colom, and el director charta de Ateneus Fabricació de Barcelona, Jordi Reynés. Tenim aquí el fronter, però tindràs una... Hola, bona tarda a tothom. Intentarem començar ràpid i acabar encara més ràpid. El tema és que encara tenim una sèrie de personal a la porta amb dificultats per entrar, però que ràpidament estarà aquí. El regidor Agustí Colom explicarà el projecte que avala l'Ajuntament de Barcelona de Ateneus de Fabricació, però després de la seva ponència, Marc, exemplificarem com tenim plantejat el model d'Ateneus, com tenim plantejat la moneda de canvi, el nostre model de treball, amb tres exemples de cadascun dels programes d'actuació. Un exemple serà a càrrec de la Lídia Sevilla, que exemplificarà el programa pedagògic. Si vols passar, Lídia, i prendre seient. Elles de l'escola d'allà van fer un projecte amb l'Ateneu de Fabricació de la Ciutat Meridiana i pots seure aquí el regidor Colom, Lídia Sevilla, de l'escola d'allà. Et simplificarà com va anar el programa pedagògic, la proposta que van fer com a escola, i com va anar tot el tema del suport al projecte i la contraprestació que ells van fer a canvi. Està amb nosaltres també un altre exemple del programa Famílies, que és el Xosé Pérez. El Xosé Pérez és de Bailet, si vols passar, sisplau, Xosé. Regidor Agustí Colom, Lídia Sevilla. I en tercer lloc, està amb nosaltres per exemplificar un dels projectes del programa Innovació Social, l'Alba Morancho, de Ruta Tàctil del TEP del Raval, que l'ajudaré a pujar perquè és discapacitada visual, d'acord? Alba, sisplau, perdona, vine amb mi. Agafa, tu t'agafaràs a mi i no hi ha problema. Ara ve un esglaó, eh? Vinga, un esglaó, dos esglaons. Davant teu tens el regidor Agustí Colom, l'Alba Morancho, i et seurem a la cadira, la seiem aquí mateix, ens posarem un extrem. Molt bé. Doncs a continuació, esperant que això marxi i comenci a entrar la gent, que ja està entrant tothom, el senyor Agustí Colom començarà a explicar-vos el projecte Ateneus de Fabricació de l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Com us dèiem, ara us expliquem una mica, introduirem la idea dels Ateneus de Fabricació. Abans, si em permeteu, us faig una mica, encara que tots esteu al cas, però vull dir una mica d'introducció en el marc en el qual es planteja el tema dels Ateneus de Fabricació. Vosaltres sabeu que les nostres vides, des de... La història de la humanitat és la història de la tecnologia, és a dir, ara parlem de noves tecnologies, però no vol dir que no hagi hagut tecnologia des del primer moment, no? Per tant, aquestes tecnologies que han anat evolucionant, que han anat instaurant-se dins de, i afectant els processos de producció, les maneres de comportar-se, les formes de consum, doncs han anat evolucionant, han seguit diferents trajectòries i des d'allà fa molts anys doncs, tenim el que li hem dit, denominant les noves tecnologies, però que en definitiva són totes aquelles tecnologies que estan vinculades doncs, al món de les telecomunicacions, al món de la comunicació i de la informació. Dins d'aquest recorregut, en els darrers temps i a través de la implantació d'internet, ha tingut un procés d'acceleració d'aquesta penetració d'aquest conjunt de tecnologies, de forma que avui una mica menys de la meitat del planeta, unes 3.000 milions de persones, es considera que ja estan connectades doncs, al món d'internet. Per tant, és una realitat l'existència d'aquestes tecnologies que, a més, doncs, no sols generen
nous espais d'activitat, nous espais també d'oportunitats econòmiques, sinó que transformen les maneres de fer. I per tant afecten també doncs aquells models de com deia abans, o sigui de producció, o sigui d'activitat econòmica, o sigui de les maneres de comportar-se entre nosaltres. Avui tenim molts dispositius doncs, que fan que les nostres relacions siguin molt diferents de les de simplement fa 5 anys. Tot el món de les xarxes socials fa una manera diversa de comunicar-se i que, per tant, han capgirat les nostres maneres de relacionar-se. De la mateixa forma, avui, quan estem aquí en aquest, i estem veient tota aquesta impressora 3D, també veiem que s'albira una altra forma de produir, una altra manera, altres maneres de com se configuraran doncs, les fàbriques actuals i les del futur, i per tant tenim, doncs, són el que denominem innovacions disruptives, canvis que generen canvis profunds, per tant, en les percepcions de les coses. Però, paral·lelament, totes aquestes tecnologies tenen aquest abast que van canviant, van penetrant, no sols, com deia abans, les noves formes de fer, sinó també aquelles models de producció, aquells models de comunicació o aquells models, maneres de fer, les van alterant. I avui, quan estem parlant d'internet, no és sols que hagin generat nous espais, com poden ser les xarxes socials, sinó que qualsevol comerç avui en dia, si no és present a internet o qualsevol empresa, doncs no forma part de l'ecosistema, diguem, de l'activitat econòmica. En aquest mateix sentit, des de fa un temps també, i aquest impacte que té la tecnologia, ha fet doncs, que sigui capaç de posar a l'abast dels ciutadans, de les persones, doncs, la capacitat de produir béns que abans eren difícilment podien ser produïts per un mateix. És a dir, tot el conjunt de totes aquestes tecnologies i que l'expressió màxima la tenim en aquests moments en les impressores 3D, un dels elements que fan és que, com deia abans, no sols generen canvis profunds a la indústria, sinó el que és més i tan important és que generen canvis profunds a la societat. Avui, a través d'una impressora 3D, els propis ciutadans són capaços de poder produir quelcom que abans només estava disponible a partir de ser comprat amb un comerç i era un altre qui havia produït aquest producte. Per tant, aquí n'hi ha un canvi, això entronca també de forma important en tot el concepte d'economia col·laborativa, en el qual els propis ciutadans converteixen també en productors de béns i, per tant, és un gir important a l'estructura productiva que tenim a les nostres economies. Els Fab Labs, d'alguna forma, venen a reconèixer aquesta idea i posen a l'abast dels ciutadans la possibilitat de poder ser ells mateixos els agents productors a l'hora de facilitar-los, doncs, a través d'aquests aparells, doncs, aquesta capacitat. Els ateneus de fabricació són un salt qualitatiu des del punt de vista conceptual respecte als Fab Labs. Fab Labs sorgeixen més com una idea privada, una idea del productor ciutadà, possiblement com a agent productor, però que està dins del seu ecosistema i ell és un agent en el qual participa de forma aïllada com si fos una reproducció d'una empresa però portat a una escala menor. La idea d'ateneu de fabricació és una idea que salta aquest context i ho posa en clau comunitari. Ja no és el ciutadà que té accés a una màquina que li permet produir determinat producte o fer un prototip, si és un petit comerciant, o fer, doncs, poder fer qualsevol estri, sinó que la idea d'Ateneu és la idea de poder ser capaços de posar aquesta capacitat a elevar-la en termes comunitaris. Per tant, des del punt de vista de la xarxa d'Ateneus de fabricació de l'Ajuntament de Barcelona, sorgeix bàsicament de dues idees. Una, aquesta vocació des del punt de vista d'administració pública de crear espais comunitaris d'acció, i la segona és la que estaria vinculada al primer procés que us estava explicant, i és que conscients de que les noves tecnologies, les tecnologies de la informació estan envaint el nostre espai, la necessitat de ser proactius i, per tant, de ser conscients de que, com qualsevol procés disruptiu, genera desigualtats, perquè en qualsevol procés disruptiu normalment sempre n'hi ha
algú que guanya i algú que perd, aquell que s'avança, aquell que s'adapta, aquell que té unes habilitats, aquell que té una adaptació, mentre que aquell que està en un procés madur, aquell que és el procés substituït, aquell que no té les habilitats, aquell que no té, no té facilitat d'accés, pot actuar o pot quedar com una persona doncs, perdedora. Doncs amb aquesta idea de que les tecnologies també formen part de la fractura social o poden generar aquesta fractura social, amb els dos elements, tant des de la desigualtat d'accés com de la desigualtat de resultats, aquell que està en les noves tendències guanya, aquell que no està pot perdre, aquell que té capacitat d'entrar guanya, per tant accés abans resultats, aquell que no ho té pot perdre. Aleshores, la idea de, des del sector públic d'afavorir la cohesió social, doncs ja fa 4 o 5 anys es va plantejar la necessitat des de l'Ajuntament de poder ser proactiu dins d'aquest procés, diríem, de digitalització de la societat i, per tant, contribuir des de diversos àmbits, però que tots ells conflueixin a poder afavorir una millor inserció de la, i un millor coneixement i una millor capacitació dels ciutadans de la ciutat en els temes de les noves tecnologies i que, paral·lelament, aquesta capacitació, aquest procés d'aprenentatge, aquest procés de divulgació de les noves tecnologies ho fos en un procés, diríem, d'exercici comunitari. Els Ateneus de Fabricació és la suma d'aquestes dues idees. La idea d'una actitud proactiva de l'Ajuntament des del punt de vista d'afavorir aquesta inserció dins d'aquest món que ens penetra i que, per tant, no ens és aliè, i per l'altra part, com dèiem, des d'aquest punt de vista. Això es pren des d'idees que havien estat doncs, en el MIT, en el Massachusetts Institute of Technology, i que aquí s'adapta des d'aquest punt de vista d'espai públic. Per tant, la idea dels Ateneus és crear les infraestructures necessàries per poder dotar d'aquests espais doncs, de fabricació, d'aquests espais també de divulgació, d'aquests espais de formació pels ciutadans i les ciutadanes de la ciutat. Amb aquesta idea de potenciar el que és comú, amb aquesta idea de contribuir a una major cohesió social i per això no és aliè a on estan els nostres primers Fab Labs. Els tenim a les Corts, però també Ciutat Vella, també Ciutat Meridiana. És a dir, els tenim a dos dels espais de la ciutat, tant a Ciutat Meridiana com a Ciutat Vella, on tenim els nivells de renda més baixos, on tenim els nivells doncs, de més fractura digital, que segons un darrer estudi que ens ho estava dient, on tenim allà un major desigualtat i, per tant, s'han instal·lat en aquells punts que poden contribuir millor doncs, a afavorir aquesta democratització tecnològica de la nostra ciutat. Per tant, quins són aquests objectius dels Ateneus? Aquests objectius dels Ateneus, que no és més cap aportar a la població en el món digital, són des d'apropar la tecnologia, la ciència, el disseny i la fabricació digital doncs, al conjunt de la ciutadania, fomentar activitats i projectes per millorar la societat, com us deia, utilitzant aquests nous models d'organització i aprenentatge en xarxa, capacitar a les persones, però també crear continguts. I, per tant, no és només, com us deia, un procés de formació, d'apropament a la tecnologia, sinó també empoderar a les persones perquè siguin elles les que puguin doncs, crear els seus propis continguts i que, per tant, puguin ser elles les que siguin d'alguna forma autònomes i capacitat de, en aquestes noves tecnologies, aprofitar allò que ens poden permetre. Com es tracta de projectes comunitaris, s'expressen en la seva major, diríem, transcendència, i és que la utilització d'aquests serveis no es fa mitjançant el pagament, tampoc es tracta de ser subvencionats per part de l'Ajuntament en el sentit de que no obligui a res a canvi, sinó que el que es genera és l'obligació d'una contraprestació. Per tant, és l'Ajuntament qui paga tots els serveis des del punt de vista de les infraestructures, però la persona, l'home o la dona, que vol desenvolupar un projecte en un Ateneu, està obligat a contraprestar
aquells serveis que rep a través de fer alguna cosa, tal com un projecte desenvolupar un projecte per la comunitat. D'aquí aquesta idea comunitària que tenen els Fab Labs, des del punt de vista d'Ateneus, aquesta idea de que el que algú se beneficia ho retorna a través d'un projecte en aquest sentit. Per tant, a l'Ateneu juga, la seva és la moneda, és el bescanvi, és el troc de projectes, de serveis amb diversos projectes. Què desenvolupem en aquests Ateneus de Fabricació? Bàsicament se desenvolupen tres programes. Un programa pedagògic del Consorci d'Educació de Barcelona, adreçat a les escoles, per tant, alumnes i professorat. Un programa d'innovació social, on cada persona que vulgui o cada grup de persones que vulguin desenvolupar un projecte endavant un projecte propi, doncs pot i que s'expressa o que necessita d'aquests estris per utilitzar-lo, pot apropar-se i desenvolupar-lo. I també programa família, que és oferir a les famílies tota una sèrie de projectes de tecnosocials oberts, com deia, a les famílies i que, per tant, també actuen com a en contraprestació de les famílies. Bé, com tenim desenvolupat el projecte? Com us deia, hi ha una xarxa que hem començat amb tres espais, que són el de les Corts, el de Ciutat Meridiana i la Fàbrica del Sol. La Fàbrica del Sol, molt dirigit a rehabilitació energètica. I en aquests tres espais, el que fem des del punt de vista de l'administració, des del punt de vista de l'Ajuntament, és crear les infraestructures que ens permet, doncs, com us assenyalava, donar suport a les empreses emergents, a projectes d'emprenedoria, a entitats o a empreses de l'economia social i cooperativa o a individus. També ens connecta amb les polítiques d'ocupació activa que fem des de Barcelona Activa i que connecta amb els itineraris d'ocupació. I també el que fem és contribuir, doncs, a que millori les competències i les habilitats de les diverses veïns i veïnes en l'ús d'aquestes tecnologies, en l'ús de la digitalització. Per tant, connecta, doncs, amb els altres programes que desenvolupem des de l'administració, com abans amb el Consorci per la part pedagògica, amb Barcelona Activa, tot el que és de foment de l'emprenedoria, tot el que és foment de les activitats. Com us deia abans, tenim els tres espais. Està en perspectiva altres projectes. Un d'ells és una materialització, però que no està en la xarxa. Nosaltres, en el Parc Tecnològic de Nou Barris, tenim un parc tecnològic on tenim 50 start-ups tecnològiques d'alt nivell i també tenim un centre de producció d'impressores 3D que donen servei a aquestes empreses, però volem inserir aquest espai dins de la xarxa d'Ateneus i, per tant, que aquest espai tingui sinergies amb el seu entorn i ens ajudi a desenvolupar, doncs, el teixit econòmic i social de l'entorn del parc tecnològic i també connecti amb les escoles perquè aquest equipament tingui aquest paper de jugar com a punt de desenvolupament social al seu entorn. I també tenim propostes en altres territoris, com poden ser Gràcia, o com poden ser en l'Eix Besòs connectat en el Pla de Barris. La xarxa d'Ateneus també fa una actuació important de difusió arreu i hem anat a portar, perquè és una experiència pionera a nivell mundial, i hem anat a diversos països a explicar i a ciutats a explicar els projectes i, per tant, doncs, jugar un paper també de difusió d'aquesta idea. Per tant, i concloent, la xarxa d'Ateneus de Fabricació té una funció no sols d'apropar la tecnologia als ciutadans, sinó sobretot d'empoderar-los, de fer-los capaços de per si mateixos poder desenvolupar, com deia abans, els seus projectes i, per tant, fer-lo en clau comunitari i, per tant, amb una perspectiva molt major d'integració social. En aquest sentit, també juga aquest paper de cohesió social en aquells barris que tenim una major fractura digital i, per tant, també té aquest paper. Per altra part, fomenta
la innovació social, fomenta l'economia cooperativa i social, fomenta l'emprenedoria social, fomenta els petits projectes i, per tant, també juga un paper de desenvolupar les altres economies, aquelles economies de proximitat i de territori. I, per tant, amb la seva pròpia configuració, també dona un paper que nosaltres també ho hem plantejat des del punt de vista de concessió de Smart City a nivell de ciutat. Moltes vegades s'ha considerat com la Smart City, com la ciutat, com simplement un repositori de tecnològic i, per tant, són les grans empreses que venen i ens porten les seves propostes i nosaltres simplement ens dediquem a aplicar-les. Aquesta és una concepció que nosaltres no compartim. Entenem doncs, que el paper que juguen les noves tecnologies i un exemple n'és l'Ateneus de fabricació, però la idea és que la tecnologia té que estar al servei de les persones, al servei de les demandes, a servir per resoldre problemes o per generar doncs, satisfer necessitats. I, per tant, el plantejament dels Ateneus no és un plantejament d'un mer repositori, no és un espai de demostració, és un espai per facilitar que tothom pugui cobrir les seves necessitats i pugui cobrir les demandes i pugui exercitar aquells projectes individuals. Nosaltres, en aquest sentit, volem doncs, poder fer, anar expandint aquests Ateneus, també ser capaços de poder-los fixar, doncs, anar mesurant els èxits i els resultats que obtenen i, per tant, poder tindre un seguiment i poder-nos anar apropant millor a les necessitats que es demanen. I per altra part, el que volem també és que aquests Ateneus siguin la llavor de ser capaços de teixir en la ciutat de Barcelona doncs, una xarxa amb altres agents econòmics i socials que n'hi ha a la ciutat i poder doncs, anar teixint aquesta xarxa comunitària que ens permeti doncs, aquest ús de les tecnologies als serveis de les persones que, en definitivament, quan parlem sovint de tecnologies, el que estem parlant és, moltes vegades se l'associa amb la idea de progrés tecnològic. Progrés tecnològic només ho és si aconsegueix millorar les condicions de vida de la gent i aconsegueix millorar les condicions del conjunt de les persones que viuen en una ciutat o en un territori. I, per tant, els nostres projectes, aquesta xarxa d'Ateneus, obeeix a això. Obeeix a l'interès de que aquesta realitat tecnològica la puguem posar al servei de la ciutadania, al servei del bé comú, al ser capaços doncs, de posar al servei de l'interès general i, per tant, que sigui una oportunitat de cohesió, una oportunitat de desenvolupament, una oportunitat d'empoderament ciutadà, perquè és de l'única forma doncs, que aquesta tecnologia ens podrà ser útils. I, per tant, doncs, és aprofitar una realitat i traduir el màxim profit des d'un punt de vista social. Per això és un projecte que des de si mateix ha nascut amb una idea molt clara de com es vol configurar i en aquest sentit també marca una línia de treball de la ciutat de Barcelona de concebre l'economia també d'altres formes. És una visió de que sempre hi ha alternatives, no n'hi ha una única visió, n'hi ha diverses possibilitats i nosaltres estem explorant doncs, una de les possibilitats, una més, però és una aquella que ens permeti doncs, que aquestes tecnologies doncs, li puguin resultar en benefici del conjunt, que en definitiva és la funció que busquem des de l'administració. Ara us passarem un vídeo que explicarà millor aquesta idea de contraprestació i després els meus companys i companyes us explicaran en detall altres experiències. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Tens allà una aigüeta, perquè una mica d'aigua, perquè si voleu pujar el volum, us ho agrairem. Fui a uno que otro espacio de makers, pero el Ateneo fue el único que yo dije, bah, este espacio tiene todas las máquinas y la ayuda técnica, porque creo que eso es muy importante, es bueno tener los técnicos del Ateneo que ya tienen una idea de todo lo que se puede hacer. Es el fet de poder aprendre tu a utilitzar la maquinària t'obre un munt de possibilitats. M'ajuda molt al saber quin tipus de maquinària estic utilitzant per adaptar el que jo vull fer. Aquí es como un espacio para de verdad crear. L'economia col·laborativa la vaig conèixer ja fa molts anys. Els intercanvis de tipus social són molt positius per tothom. No me hicieron pagar, pero lo que hicimos a cambio es que, pues, que yo experimentara con las máquinas
i també que li hiciera muebles. Nosaltres el que fem és, l'Ateneu ens permet utilitzar els seus espais i la seva maquinària i a canvi nosaltres els hi preparem tallers. I em van dir, mira, a canvi de que nosaltres et fem aquest servei has de fer una contraprestació. I vaig dir, doncs mira, jo us puc fer un taller amb nens de pintura per tirar una mica més per l'àmbit creatiu. Però per a mi, yo no siento ni que estoy pagando porque lo que me pedían para hacer nunca lo sentí como les tengo que pagar con esto. Sí, yo això ho estic fent des del cor i no és en absolut. Clar, com ells m'han donat això, jo els hi haig de fer, no, en absolut. Esa es mi relació con el Ateneo. No sé si la de todo el mundo es igual, pero la mía es así. Y a mí me gusta. Y aquí ya estás amb gent que està predisposada a evolucionar, a conèixer, a créixer, i quan estàs en un entorn així de creixement conjunt, positiu i demés, doncs sempre se t'obren moltíssimes més portes. Que creo que es la parte interesante de espacios como el Ateneo, que tienes pues el intercambio, no solo tú con el Ateneo, sino con todas las demás personas. Jo em veia molt sola i vindre aquí i veure que tens un equip de persones que t'està apoyant, que et fan tirar endavant, que vens i que et rius però que treballes alhora. És un espai que te da libertat, creació i possibilitats. Sí, se t'obre un món d'oportunitats aquí. Fora vídeo, sí? Gràcies. Sí. Només volia afegir una cosa. Després del vídeo, és una petita mostra del que s'està fent. Òbviament, aquest projecte no podria desenvolupar-se i no s'ha desenvolupat fins on ha arribat si no hi hagués darrere un grup de gent que ha estat treballant, que l'ha estat dissenyant, i és el personal de l'administració, però són les persones que estan al darrere d'aquest projecte que són els que impulsen el dia a dia i és el que fan créixer. Moltes vegades pensem des que quan parlem dels servidors públics tenim una idea que és aquell funcionari que el tenim davant d'una finestreta. Això ha passat a la història. Avui el que tenim als servidors públics són tanta gent que estan treballant perquè aquests projectes tinguin endavant i ja ells són els que els hem d'agrair que funcionin. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Ara, si és tan amable, la Lídia ens explicarà el tema del que va, com va anar el tema, la seva relació amb l'Ateneu en quant a un projecte que se li va donar suport del programa pedagògic. Lídia, tens la paraula, tens l'atril, tens el que vulguis. Gràcies. Bueno, jo soc professora de l'Escola d'Art d'Allà, soc del departament de volum i des de la nostra matèria, bueno, realment més a prop, val. Bueno, soc professora de l'Escola d'Art d'Allà i des de la meva matèria, bueno, en diversos apartats, hem estat treballant conjuntament amb l'Ateneu. Fa un parell d'anys que hi tenim vinculació, sobretot amb l'Ateneu de Meridiana, de Ciutat Meridiana, on realment hi fem molts projectes. Entre ells, aquest any hem fet un relacionat amb la seu del districte de Nou Barris. Hem realitzat una intervenció tridimensional amb unes peces força grans, de gairebé 3 metres, i els hem treballat amb una fresadora CNC. Bueno, hem tingut el recolzament, evidentment, de l'Ateneu, sobretot del Juanvi, i bueno, estem molt agraïts. També, també us volia comentar que des de l'escola també hem treballat, no sóc l'única professora que treballa amb l'Ateneu, sinó que hi ha altres docents, i una de les peces que hem realitzat i que l'any passat vam realitzar era l'estand del Saló de l'Ensenyament. L'alumne dissenya l'estand, es decideix quin és el que realitzarà i l'Ateneu ens ajuda a realitzar-lo amb les noves tecnologies. És a dir, no tot ho fem amb noves tecnologies, però sí que ho utilitzem quan fan falta. Després també jo he treballat al cartró, per exemple, des d'una matèria de l'ESDAP, i el cartró l'hem treballat a partir de cartró reciclat. Sempre hem derivat en peces petites, on l'alumne ha tingut que desenvolupar un projecte que a partir de peces menudes es puguin anar juntant i acabar construint una paret. Ja fa 2 anys que ho faig i més o menys va resultant. Bueno, doncs no sé si caldria dir alguna cosa més, però
És el que tu creus convenient, però si creus que està ben explicat el suport que et va donar el projecte i la contraprestació que vosaltres vau prestar al territori, a l'entorn, al barri, a la ciutat, quan tu veguis. Bueno, amb la seu del districte sí que cal destacar que la seu del districte cada any fan la festa modernista i aleshores és el segon any consecutiu que ens demanen fer la decoració de la festa, però no és bé una decoració, sinó que és una intervenció en una façana. L'edifici és un edifici antic que té uns 100 anys. Aleshores, el projecte era decorar aquest edifici amb un tema una mica, bueno, entre cometes, modernista. L'alumnat va tenir que fer diferents projectes i vam fer com una espècie de concurs dintre del mateix grup. I aquest projecte és el que es va portar a terme a l'Ateneu, que és el més important que hem fet dels d'ara. És un projecte que vam estar pues, potser 2 mesos treballant-hi i realment després l'alumnat i el professorat també, clar, evident, vam tenir que estar acabant les peces, anant a l'Ateneu, portant-les a l'escola, vull dir, després vam tenir que estar en el moment que es col·locaven. També cal tenir en compte que eren unes penes que no es poden veure, però eren peces molt grans i que a més anaven situades a una gran alçada, potser algunes estaven a 5 metres d'alçada. És a dir, ens van venir grues, evidentment, no ho vam pensar nosaltres. Bueno, i el material, en aquest cas, el pagava el com es diu? Bueno, un sponsor. Un sponsor. Sí, diguem un sponsor. És a dir, no el pagava l'escola. Clar, el que té molt bo l'Ateneu és que a nivell d'escoles podem realitzar projectes, però que són realitzables. Per tant, si un alumne fa una idea, la desenvolupa i al final la pot portar a terme, doncs clar, realment aprenem molt més. I, bueno, i això és el que realment us agraïm, que hi hagin aquests suports. Doncs moltíssimes gràcies, Lídia. Li donarem la paraula a l'Alba Morancho. Moltes gràcies. L'Alba Morancho va fer un projecte de ruta tàctil per al TEP Raval. Una ruta tàctil perquè ella és representant del col·lectiu de discapacitats visuals i bueno, és un clar exemple de com realment aquest projecte és inclusiu. I us ho explicarà. Arramba't força el micro a la boca. Gràcies. Hola, bona tarda. Et tira el temps, tu tranquil·la. Vale. Vinga. Doncs la meva experiència ha estat amb l'Ateneu de Fabricació de les Corts, que té com a rol temàtic la inclusió, i va ser a partir d'un projecte que vaig estar participant que promou l'Ajuntament de Barcelona en una ruta guiada que es fa al barri del Raval. Aleshores, la tasca que em van donar a mi és fer accessible per a les persones amb discapacitat visual aquesta ruta. Aleshores, vam dissenyar un mapa 2D perquè les persones amb discapacitat visual es poguessin fer una idea de l'entramat de carrers i poguessin orientar-se en el circuit que duia la ruta. I actualment encara s'està treballant en unes maquetes dels monuments principals per on es passa pel circuit. Aleshores trobo que la contraprestació no, d'aquest projecte ha estat que totes aquestes persones, ciutadans que tenen discapacitat visual, poden accedir a aquesta activitat cultural com la resta de persones, no? I poden gaudir de coses que potser només amb la vista podrien veure, però fent-les a petita escala o en manera tàctil, en poden gaudir i poden veure com és. Aleshores, també volia dir que l'Ateneu de Fabricació en aquest aspecte com a innovació social està molt bé perquè pot ajudar a persones que tots som diferents, no? Aleshores, no, tothom necessita coses més específiques per cadascú i es poden fer projectes adaptats a cadascun de nosaltres, no? Perquè tots en algun moment de la nostra vida tindrem una discapacitat. Per tant, trobo que és superimportant la tasca que s'està fent en aquest Ateneu en concret, bueno, tots els altres també, però amb la meva experiència que he tingut aquí, doncs que es poden crear projectes i crear materials que poden fer a les persones una vida més fàcil, no? I això és el que volia explicar. Doncs moltíssimes gràcies, Alba. Ara us presentaré al Xose. El Xose Pérez és un company que ara s'ha introduït a través d'un projecte, el projecte que és un dels representants d'ell, que es representa avui, ve a explicar el programa Famílies, com se li va donar suport a un projecte i a canvi quin tipus de contraprestació van fer. I és un company que va arribar amb un col·lectiu que s'anomena Bailets. Bailets són una comunitat que treballa en el temps de lleure dels xavals d'una manera educativa al voltant de les noves tecnologies.
se li va suport que ho explicarà, i actualment es va enganxar a través d'aquest projecte i comença a ser un dinamitzador tecnòleg amb l'assumpte dels ateneus de fabricació i ja està liat amb el barri de Gràcia per veure si munten un ateneu allà mateix. Però avui toca que expliquis el projecte de bailets i el suport que et van donar. Gràcies, Xose. Gràcies, Jordi. Ara jo estic aquí, com deia el Jordi, com a representant del col·lectiu Bailets Hack Lab. Som un grup de persones que compartim dos fets de manera general. Un és que som apassionats de tecnologia en qualsevol de les seves branques i un altre és que ens trobem en una etapa de la nostra vida on tenim fills, nets, nebots, amics amb fills, amb els que volem compartir aquesta passió d'una manera conscient o inconscient. Aleshores, inicialment, el grup, una sèrie de gent es va ajuntar amb la idea d'ajudar-nos a ajudar a introduir més la tecnologia com a eina transversal dins de les escoles dels nostres fills, com a eina de joc, ajudar els professors via tallers, via assessorament, etc., a que poguessin disposar d'aquesta eina suplementària, com si fos una pissarra, un llapis, algú més? Menat. No estic, ara sí. I després va passar cap allà a principis del 2014, que hi va haver com un apropament mutu entre els ateneus i el col·lectiu. Nosaltres vam veure els ateneus com una gran joguina, d'alguna manera, una nova eina amb la que explotar aquestes curiositats nostres i dels nostres fills. I ells van veure un col·lectiu de gent apassionada i ens van fer una proposta, que és la d'organitzar, aleshores era el Scratch Day del 2014, un esdeveniment per famílies. Un esdeveniment centrat en nens, però també pares i mares i avis, etc. I com que som un col·lectiu bastant agosarat i poc previngut, vam dir que sí i ho vam fer amb el que nosaltres millor sabíem, que és posar-hi temps, posar-hi entusiasme, posar-hi ganes. Talent, gràcies. I va sortir un esdeveniment molt interessant, molt guapo. Van venir més de 1.000 persones. S'ha fet una segona ronda, les dues primeres a l'Ateneu de Fabricació de les Corts, i continuem treballant amb els ateneus amb diferents esdeveniments. I alhora doncs, hi ha aquest aprofitament mutu entre el col·lectiu i els ateneus. És una simbiosi que crec que és molt interessant perquè, a més, amb el tema de la contraprestació, perquè nosaltres estem obtenint algo que necessitem i que ens agrada, i a canvi els ateneus estan obtenint algo que és potser el millor que els hi podem oferir nosaltres, que no són diners, sinó que és aquestes ganes de fer coses i aquestes ganes de tirar endavant projectes. I és així com una mica nosaltres i ells, que som tots en realitat els mateixos, al final creixem. I està sent de moment, i espero que val molt de temps, una experiència molt profitosa per tots. A mi no em miris, mira el regidor, mira l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies, Xose. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Ara, si voleu formular alguna pregunta, gustosament el regidor Colom i jo mateix, on t'arribi, us contestarem aquells dubtes o preguntes, qüestions que vulgueu dir. Hi ha una persona que us anirà passant el micro i si no, veniu aquí i la cosa és més ràpida. Si no us talleu, esteu a casa. I, francament, això és un annexe a l'Ateneu. Vull dir, és un espai que és un àgora, és el mateix que passa als ateneus, és un àgora on la gent diu el que creu, proposa, que genera sinergies uns amb els altres i això fa que produeixi després projectes que ni els havíem pensat. Des de petites start-ups fins a projectes, com ha explicat l'Alba, que tenen sentit perquè després s'insereixen a la societat. I el tema de la innovació social es concreta de debò, no en paraules, sinó en elements de les noves tecnologies que poden resoldre problemes de la nostra societat. Això per un cantó i per l'altre. Aquest projecte de fabricació de l'Ajuntament de Barcelona intenta, pretén ser un motor, ser una rampa de llançament, perquè de veritat aquest tema d'aquesta quarta revolució industrial, que és la fabricació digital, estigui a l'accés de tothom i no només d'aquells que puguin arribar a, diguéssim, tinguin el privilegi de poder-ho adquirir mitjançant euros. D'aquesta manera pensem que és una bona manera que tota la ciutadania tingui accés
a aquest nou món que se'ns presenta. Si he de... Ah, mira, mira, perfecte, perfecte, tenim paraules. Jo aprofitava el temps perquè aquesta gent de la fira ens donen una hora, no ens donen més. Llavors... Hola, la meva pregunta és pel Jordi Reines. Per mi. Quan està previst i la calendarització de posar l'Ateneu de Fabricació al Parc Tecnològic de Nou Barris? Bé, jo t'ho contestaré perquè estic autoritzat a contestar perquè ja m'han autoritzat això. Sembla ser que aquest any, 2016, si tot va bé i diguéssim els recursos ens ho permeten, que esperem que sí, acabarem aterrant al Parc Tecnològic d'una manera definitiva acabant l'any. Espero que el regal de Reis sigui poder inaugurar un Ateneu de Fabricació dins del Parc Tecnològic. Un Ateneu de Fabricació que, evidentment, la temàtica serà relacionada amb empresa, el seu rol temàtic, però que l'interessant serà que aquest Ateneu tindrà un funcionament normalitzat com la resta d'Ateneus i, per tant, entraran les escoles, entraran els instituts, les entitats del barri podran utilitzar-lo i, per tant, intentarem que sigui una manera territorialitzant l'Ateneu sigui una bona manera de territorialitzar el Parc Tecnològic alhora. Evidentment, amb tots els companys i companyes que treballen al Parc Tecnològic que faran la segona part del tema, que és veure com tot el que teniu allà, aquestes 50 empreses que estem donant-li color des de l'Ajuntament, doncs disparen i connecten amb el territori. No sé si t'he contestat, però, i no sé si després em renyaran, però... D'acord. Hola, bona tarda. Jo volia fer una consulta al regidor. Bé. I és que, si ho he entès bé, això és algo així com una mena de centres cívics 2.0, basats, és un altre model de centre cívic, òbviament, però sí que entenc que el que és la seva influència territorial és molt important. No? Llavors sí que recordo als inicis dels Ateneus que hi havia la idea de col·locar Ateneus a tots els barris de la ciutat i en aquest sentit la meva pregunta és quina previsió de desplegament d'Ateneus entenent que necessiten d'una xarxa social petita per funcionar, és a dir, de barri, té previst l'Ajuntament? Seri... Jo he dit d'aquesta xarxa de fabricació, el que està previst, ara tenim tres, com deia, n'hi haurà, està en previsió el de Gràcia, tenim el de Nou Barris, que és el Parc Tecnològic, i que n'hi ha intenció d'aprofitar una part de les instal·lacions del Parc Tecnològic per crear ja aquesta xarxa, introduir-lo dins de la xarxa, i després en els baixos tindríem dins del Pla de Barris un altre Ateneu. Per tant, això seria el que seria en un temps, com dèiem, Parc Tecnològic 2016 i Gràcia i Besòs... Doncs, 2017-2018, perquè el mandat s'acaba, entre altres coses. Tampoc podem fer Ateneus com a bolets, eh? S'han de fer pensant i sobretot amb participació ciutadana. Per tant, requereix un temps. És això el que preguntaves, oi? Sisplau, jo dirigeixo la pregunta, no sé exactament aquí, si el regidor o en Jordi Reiner. El fet és que jo pertanyo a una associació cultural que el que sempre estem cercant noves maneres d'infondre pues, això, coneixements i cultura a majors de 55 anys. Som un grup força nombrós. Tenim un àmbit ciutadà, o sigui, abarquem, tenim gent de tota la ciutat de Barcelona. Hi hauria alguna possibilitat d'imbrincar-nos a dintre del vostre projecte? No fabriquem, però sí fabriquem, sí produïm coneixements, que és prou important. Gràcies. Jo mateix? Jo entenc que tothom té lloc i tothom té cabuda. I precisament si té alguna cosa interessant o una de les coses interessant d'aquest nou món de la fabricació digital és que és absolutament, és molt més fàcil que abans crear un objecte. Per tant, jo ho veig molt interessant que el vostre coneixement, a partir del que cadascú tingui, sigui la contraprestació que doneu, a canvi de generar, donar suport al projecte que vosaltres creieu. La porta dels Ateneus està oberta. I jo crec que en aquests moments el que és, diguéssim, singular dels Ateneus és que
treballem a mida, treballem una mica a la carta. Un col·lectiu, una persona, ve amb un projecte, interacciona amb el tecnòleg, interacciona amb el tècnic dinamitzador i arriben a veure com allò se li pot donar forma i en quina contraprestació és concreta. Jo diria que endavant, no t'ho podria formular, sinó que tens l'espai on formular-ho. I gràcies. Gràcies. Mira, com deia el Jordi, la idea és que qualsevol col·lectiu o qualsevol entitat que pugui desenvolupar un projecte, i que sigui un projecte, òbviament, que tingui a veure amb les eines que ja podem facilitar, doncs que ens puguin anar a l'Ateneu i a partir del personal que tenim a l'Ateneu se li pugui ajudar a configurar quin és aquest projecte i li puguem donar forma. I, per tant, en aquest sentit, podeu imbricar-se. És més, us animem a que us imbriqueu, òbviament. Bona tarda. Gràcies. Lola de la Fuente. És més que una pregunta, és una aportació. Nosaltres som una entitat social que treballem per les persones amb discapacitats i estem vinculades a l'Ateneu de les Corts. Com bé ha dit la companya, està centrat en la inclusió. Llavors, nosaltres portem la part de formació i el programa pedagògic i la innovació i els projectes d'innovació. Llavors, és una crida perquè realment les possibilitats de l'Ateneu, en aquest cas centrat en la inclusió, són molt àmplies i demanem que totes aquelles persones o entitats que vulguin fer projectes que realment siguin a favor de la inclusió i que puguin encaixar en els Ateneus, ens vinguin a trobar perquè hem vist que es poden fer moltes coses. Vam desenvolupar joguines inclusives perquè els infants puguin jugar amb els infants amb discapacitat amb els seus germans i amics que no tenen discapacitat. I aquest any també estem fent un projecte de joguines per adults, de joguines sexuals per les persones adultes amb discapacitat, que juntament tenim col·laboració d'universitats. I pensem que aquests projectes innovadors donen resposta, com bé es diu aquí, a les necessitats de les persones. I crec que està molt bé i felicito l'Ajuntament perquè aquesta xarxa es vagi ampliant i realment es vagi donant aquesta resposta al màxim de districtes i a la ciutat. Gràcies. Gràcies, Lola. Bé, alguna pregunta més? Doncs, si vols tancar, clausurar l'acte, regidor. Donar les gràcies a tothom. No, simplement agrair-vos la vostra presència. Com us deia, agrair també als companys i les companyes que han participat explicant les experiències i al Jordi i a tot el seu equip, que, com deia abans, això és resultat, com es veu, no sols de persones que hi participen i que ho desenvolupen, i de persones que s'impliquen i entitats. Que els Ateneus, com dèiem al començament, està al vostre servei, que, com algú deia, ens podem implicar. Ara s'estava parlant d'una entitat d'inclusió reclamant que s'impliquin. Crec que és una bona eina, és una eina que és de tots i que l'estem fent entre tots i que el seu desenvolupament doncs, també forma part del disseny en què tots anem fent. Per tant, simplement doncs, animar-vos, vull dir, agrair la presència i animar-vos doncs, que si no coneixeu els Ateneus i no hi participeu, doncs, que penseu en projectes i que utilitzem-los perquè doncs, és un instrument que ens pot ajudar doncs, a aquesta idea que tots d'alguna forma perseguim i és de poder utilitzar els instruments, en aquest cas també la tecnologia, doncs, al servei nostre, al servei ciutadà, al servei de millorar les nostres condicions i com es deia abans, els millors exemples és doncs, quan estem parlant d'inclusió o estem parlant en temes de sostenibilitat o en temes d'innovació, que són els tres projectes que tenim els diferents Ateneus, doncs que aquests Ateneus doncs serveixin per millorar això, les condicions de vida concretes de persones concretes de la quotidianitat. Crec que és el millor servei que podem fer entre tots i que en aquest sentit doncs, agrair tot el treball fet i tot el desenvolupament que volem fer i per tant animar-vos a participar. Moltes gràcies. Gràcies a tothom.